Bon dia. Poseu-vos a l'ombra. Sí, per favor. Poseu-vos a l'ombra que el sol calfa molt, Busqueu espai per ahir, al mig, igual, no? Bueno. Benvingudes i benvinguts. I afortunadament tornem ací, a Sueca, a rendir aquest reconeixement per amor. Perquè sí, ho repetim moltes vegades, però si hi ha un acte d'amor, aquest és la memòria. I també ho fem per admiració absoluta a persones valentes, inspiradores i immensament solidàries. Tot un referent per a nosaltres. I ho fem també per manifestar orgull. Orgull de pertànyer a aquesta gran família antifeixista. I fer presents a verdaderes heroïnes i herois. I ja per començar, agrair la vostra presència, agrair a Natàlia Enguix, la vicepresidenta de la Diputació de València, a la Corporació de Sueca, a Julián Sáez, Roser, regidora, Joan Baldoví, diputat per Compromís, Rafa Úbeda, Benja, disculpeu que no vos conec a tots, però companyes, Sergi Julio, Aneu... companyes, La resta de representants d'entitats polítiques. exacte, companyes, companys, Muixaranga, família, com deia, benvingudes tota família antifeixista. A Badecant i, en fi, agrair a tots i a totes la vostra presència perquè és un honor i un gust tornar ací i estar ací a peu de fossa. Ja dono veu a Àngel González, president de la Coordinadora d'Associacions de Memòria del País Valencià. Àngel, gràcies. Moltes gràcies, Maria. Perdó. Ara. Bueno, bon dia. No ho torno a repetir. Bon dia a totes i tots. Benvinguts i benvingudes. I, bueno, i com sempre, benvinguts i benvingudes tots i totes vosaltres que sou, diguem, l'espina dorsal, els activistes de la lluita per la memòria democràtica al País Valencià, per la veritat, per la justícia i per la reparació, que tot i que fa ja 84 anys, no?, que va morir el dictador, perdó, 49 anys que va morir el dictador, i hi ha un lapsus, i encara el moviment memorialista, no tan sols al País Valencià, sinó tota la resta de l'Estat, estem pendents de continuar avançant en les nostres reivindicacions. Però avui som aquí per commemorar el 80 aniversari de l'alliberament de París, l'alliberament de París de les mans del nazifeixisme, i dins d'això estan aquí soterrat Amado Granell, representant insigne de la famosa 9, la famosa 9. Avui tenim el plaer de tindre així Evelyn Mesquida, jo per això no vaig a parlar-ne de la figura d'Amado Granell, després ens parlarà ella, però sí que volia ressaltar que dins de la 9 n'hi havia 22 valencians que formaven part d'aquella companyia que va entrar al capçalera per l'alliberament de París. Amado Granell, Manuel Bullosa, Germana Rue, José Herrero, José Enguídanos, Vicent Sanchís i Armand Moreno. Només que tinc aquests 7 noms, disculpeu-me, no he pogut recopilar més noms dels 22 valencians, continuarem fent les investigacions per tal d'arribar a tindre-los tots localitzats, però aquests formaven part, aquests valencians, de la 9. I eren comunistes, socialistes, anarquistes, republicans, que lluitaven per les llibertats democràtiques i, en definitiva, la Segona República i els drets humans. I avui en dia això té un gran valor. Nosaltres, com a lluitadors per la memòria,
fem una crida a la unitat de tota l'esquerra, a la unitat de totes les forces progressistes del País Valencià per tal de fer-li front al, diguem-ne, neofeixisme, per simplificar, segle XXI. Això a nosaltres, a més, la pèrdua del Botànic ens ha afectat directament a tots els lluitadors per la llibertat i la democràcia i els drets humans, perquè tenim un govern que fins i tot, encara que Vox ja no forma part nominalment del govern, les polítiques són les mateixes. En polítiques de memòria, el senyor Mazón sembla que continua disposat a continuar aplicant les polítiques regressives i negacionistes de la memòria democràtica, i no tan sols d'això, sinó de molts més drets democràtics del poble valencià. Per tant, la classe política teniu ahir una responsabilitat per tal de fer-li front i avançar en aquest país valencià per la llibertat, la democràcia i els drets humans. I això és fonamental. I fent una mica de repàs de les figures que avui homenatgem, Amado Granell, Virtudes Cuevas, Joaquín Tarín i d'altres, van ser, com tots ells, lluitadors que van perdre la guerra d'Espanya, van enfrontar-se al cop d'estat feixista, van perdre la guerra, van exiliar-se, se van incorporar a la lluita contra el feixisme a nivell i el nazifeixisme a nivell europeu, perquè per solidaritat democràtica i perquè estaven convençuts de que, tras la caiguda del règim nazi, Espanya, la dictadura de Franco, cauria. No va res més lluny de la realitat. El pacte de no agressió i la geopolítica estratègica de la Guerra Freda, que va començar a partir dels 43-44, va fer que la dictadura de Franco continués fins al final, fins a la mort del dictador, formalment fins a la mort del dictador al seu llit el 20 de novembre del 75. Però ells lluitaren després de la guerra d'Espanya. La sang dels exiliats espanyols republicans, des de Tobruk i l'Alemany fins a Noruega i des de Rússia fins a França, tenint lluitadors republicans que van donar la seva vida per la llibertat i la democràcia. Valors que avui en dia, ja ho he mencionat abans, continuen tindre plena actualitat. I a més, Europa, com sempre ho diguem, té un deure de solidaritat amb la democràcia espanyola, perquè amb aquell pacte de no intervenció es van permetre la llarga vida de la dictadura franquista i mai s'ha reconegut plenament el paper dels lluitadors republicans a la resistència francesa i a tots els camps de lluita a Europa per la llibertat, la democràcia i els valors dels drets humans. No volem passar, i ja vaig acabant, perquè no vull estendre'm, de reivindicar, tenim així a la corporació municipal, que Virtudes Cuevas, quan va morir, va deixar el legat de la seva casa, el nombre 18 i 20, crec, del carrer Magraner, a Sueca, per tal que es construïra un museu que ja ho vam parlar moltes vegades en la corporació anterior. Han passat ja 5 anys des que començaren a parlar-ho i avui en dia encara Sueca no compta amb aquest museu. Crec que és un deure democràtic d'aquesta corporació. Estem segurs que us prendreu en ganes i en força per tal de solucionar els problemes i construir aquesta casa de la memòria antifeixista a Sueca. I per acabar, som aquí avui davant d'aquesta fossa comuna amb 54 assassinats, que després donarem els noms. Van ser assassinats des del mes de maig del 39 al mes de juliol. En 2 mesos, 54 assassinats. La major part són de Sueca, però també n'hi ha d'Oliva, de la Tavernes de la Valldigna i de Xeraco, si no m'equivoco ara. Aunque la majoria són veïns, eren veïns de Sueca. En honor i memòria a tots ells,
Només que salut, gràcies per la vostra presència i força per continuar lluitant per la llibertat, la democràcia i els drets humans. Salut i república! I com comentava Àngel, avui tenim la sort, la fortuna, l'honor de comptar amb la presència d'Evelyn Mesquida, periodista, escritora i investigadora. Entre les seues investigacions al llarg d'una dècada va escriure i va publicar La història de la 9. Va entrevistar a part dels supervivents i gràcies a ella ens arriben les seues històries i ens apropa a aquestes persones verdaders herois de la nostra època. Amb aquesta publicació va contribuir a que després de 70 anys el govern francès reconeguera oficialment la participació de republicans espanyols en l'alliberament de París. Però, Evelyn, per favor, te donem veu, qui millor que ens ho conte ella. Gràcies. No me había preparado porque creí que era un poco más tarde. ¿Estás bien? No, enseguida está. Vale, muy bien. Bueno, Ahí sí, estás más cómoda. hace mucho tiempo que deseaba venir hasta este lugar para rendir homenaje a Amado Granell. Bueno, por fin es posible y quiero dar las gracias a la tenacidad de los organizadores por permitirme hoy hablarles de él y naturalmente hablarles de la 9, de la que, como el mismo capitán Dron dijo, Granell era el alma. El general Leclerc lo definió de forma contundente cuando lo condecoró con la Legión de Honor. Si es verdad que Napoleón creó la Legión de Honor para premiar a los bravos, nadie la merece más que usted. El 26 de agosto de 1944, hace ahora 80 años, Amado Granell abría en los Campos Elíseos el desfile de la victoria de la Francia libre. 2 días antes, el teniente Granell había sido el primer soldado de las tropas francesas en llegar a la alcaldía de París y anunciar al Pleno de la Resistencia la llegada inminente de las tropas de Leclerc. Ese soldado francés de Burriana, vestido con uniforme americano, había conseguido llegar hasta el ayuntamiento de la capital, a pesar de que París estaba todavía ocupado por más de 20.000 alemanes armados y con numerosos cañones instalados por la ciudad. De aquella sorprendente llegada queda la fotografía que publicó al día siguiente el diario Liberación de la época, la única que se conoce de aquel acto extraordinario. El soldado que llevó a cabo esa heroica gesta era, como ya he dicho, un valenciano nacido en tierras de Burriana. Un soldado que ya arrastraba una historia de coraje en la guerra española. Primero había estado en el batallón de Levante, después en el batallón de Hierro y terminó al mando de la brigada, de la 49 Brigada Mixta, llegando a tener más de 1.200 hombres bajo su mando. Dicho esto, voy a volver a la historia de la 9, que es donde comienza también la historia de Granell y de la liberación de París. Una historia que comienza en 1936, cuando por todos los rincones de España miles de civiles empuñaron las armas para defender la República Española. Muchos de aquellos hombres tenían menos de 20 años. Durante 2 años y medio, como lo haría Granell, lucharon contra 4 ejércitos: Franco, Hitler, Mussolini, Salazar. A finales de enero de 1939, el triunfo de las tropas franquistas en Cataluña anunció sin remedio el final de la guerra española. Tras la derrota de Barcelona, miles de combatientes y de civiles republicanos de todas las edades y condiciones salieron hacia Francia en masa, provocando un éxodo sin precedentes en el país. Un éxodo que todo el mundo conocería como la retirada.
En los puertos fronterizos, los largos cortejos de ancianos, mujeres, niños y soldados, muchos de ellos heridos, fueron acogidos por gendarmes y soldados coloniales senegaleses armados hasta los dientes. Los recién llegados a territorio francés fueron separados de familias, amigos y compañeros y encerrados al aire libre en numerosos campos cercados por barreras de alambre de espino. Hambre, sed, frío, humillación, brutalidad fueron las primeras experiencias francesas vividas por una gran mayoría de aquellos refugiados. El catalán Fermín Pujol, futuro soldado de la 9, lo contaba así. Al entrar nos desarmaban, nos quitaban todo, anillos, chaquetas, cartera, todo, y nos enviaban a una playa al aire libre sin ninguna protección, rodeada de alambradas y vigilada por militares armados. La sarna y los piojos fueron enseguida nuestros compañeros. Si alguien se escapaba, la tropa colonial senegalesa tiraba a matar. El valenciano Germán Arrue de Benaguacil lo confirmaba también. Nos dejaron en las playas sin ninguna protección contra la lluvia y el frío, como si fuéramos animales. Rafael Gómez, andaluz de Almería, lo contaba también. Llegamos hasta el campo al que nos habían destinado Saint-Cyprien, acompañados por gendarmes a caballo y con látigo. Aquellos hombres no dudaban en pegar a los que agotados, sin fuerza, se quedaban atrás gritándoles «Alé, alé, alé». Recuerdo aquellos meses como una infamia, humillados por el maltrato, la miseria, los piojos. Las 4 primeras semanas fue un verdadero calvario. Íbamos descalzos, bebíamos agua sucia y jabonosa, sacada del mismo lugar donde nos lavábamos. Cuando nos bebíamos nos salían pompas de jabón por la boca. Más de 15.000 personas murieron en las primeras semanas de encierro a causa del frío, las heridas o la enfermedad. De tristeza también murieron. Algunos dejaban de comer, otros entraban en el mar, sin retorno. Los centenares de miles de refugiados, más de 500.000 en solo varias semanas, fueron concentrados en más de una veintena de campos por todo el suroeste francés, de los Pirineos orientales a los Pirineos atlánticos, Argelers, Gurs, Agde, Bram, Sedfon, Le Vernet. Algunos los llamaron púdicamente campos de acogida o campos de retención. El ministro del Interior de la época, Albert Sarraut, no dudó en calificarnos como campos de concentración. Desde el primer momento y mucho más en vísperas de la Segunda Guerra Mundial, miles de esos refugiados fueron incorporados obligatoriamente a la industria de guerra francesa en los batallones de trabajo de voluntarios extranjeros, en los regimientos de voluntarios extranjeros o en la Legión, tras plantearles como alternativa: ¿queréis volver a España o entrar en la Legión? Integrados en sus ejércitos, los republicanos españoles, casi siempre en primera línea de combate, continuaron la lucha esta vez al lado de los franceses y de las fuerzas aliadas, participando en todos los combates donde lucharon sus tropas, de Noruega al Chad, Gabón, Palestina, Siria, Libia, Egipto, Túnez. Muchos murieron combatiendo contra las tropas nazis en las batallas de Narvik, Viraiken, El Alamein, Túnez, Normandía, Alsacia, las batallas más importantes de la Segunda Guerra Mundial. Cuando en 1943 se formó la segunda división blindada de la Francia Libre bajo el mando del general Leclerc, los españoles constituyeron una parte importante de sus tropas. Amado Granell, que había salido desde Alicante con el Stambrook y había sido liberado de un campo de concentración de Argelia, fue uno de los primeros en incorporarse. Los españoles llegaban de todos lados, contaría Federico Moreno, un oficial de la 9. Llegaban de los campos de concentración del Sáhara, de donde habían sido liberados, o de la Legión, de donde desertaban por centenares. Otros llegaban de Argel, de Orán, de Túnez o de Casablanca, donde habían estado más o menos escondidos. Si no hubieran cerrado los centros de reclutamiento, se hubiesen podido constituir 2 divisiones de la Francia Libre solo con españoles. Un oficial superior con renombre de leyenda, el coronel Joseph Puig, héroe de la Primera Guerra Mundial y veterano de las Brigadas Internacionales, comandante del Ejército Republicano Español, evocado por Hemingway en su libro ¿Por quién doblan las campanas?, fue con quien los españoles se integraron en el 3er Batallón de Marcha del SAT de la Segunda División Blindada, conocido también como el Batallón Español, que incluía la 9, 10 y 11 compañías. De las 3, solo la 9 tenía totalmente el Estatuto de Unidad Española. 146 de los 160 soldados eran españoles
o de origen hispano. El idioma hablado era el español. La mayoría de sus oficiales eran españoles. Las órdenes se daban en español y los hombres llevaban al lado de la insignia de la Francia libre la bandera de España republicana y sus tanques lucían los nombres de las principales batallas de la Guerra Española: Guadalajara, Madrid, Brunete, Belchite, Teruel, Ebro y también uno llamado Don Quixote. Compañía destinada a la avanzadilla de tropas, siempre en primera línea de fuego, la 9 se convirtió rápidamente en un mito. A sus soldados se les reconocía una extraordinaria valentía y el coraje de no retroceder nunca ni ceder un palmo del terreno conquistado. Algunos decían que la 9 era una compañía de salvajes, y no era así, aseguraba el valenciano Germán Arrué. Contra los alemanes teníamos el odio de lo que nos habían hecho pasar en España, y naturalmente ellos lo sabían. La verdad es que creo que nos tenían miedo. Sabía que con nosotros no había cuento, que nosotros no retrocedíamos ni un palmo y atacábamos fuerte, sobre todo cuando sabíamos que eran fuerzas SS. Algunos franceses también les tenían miedo, lo contaba el santanderino Faustino Solana. Muchos oficiales franceses tenían miedo a los españoles porque decían que no obedecíamos. Lo que ocurre es que no obedecíamos así como así. Nosotros solo aceptábamos las órdenes cuando respetábamos. Para el gallego Víctor Lantés, la 9 era toda una compañía diferente de las otras. Todo el mundo luchaba, hay que decirlo, pero es verdad que cuando habían expediciones más difíciles, casi siempre enviaban a la 9. Éramos una compañía aparte. El almeriense Rafael Gómez lo confirmaba también. Nosotros luchábamos con las tripas, no podíamos olvidar lo que nos habían hecho. Yo era todavía joven, pero no me quedaba atrás. Yo creo que los españoles jugaron un buen papel en las tropas de Leclerc, en las tropas aliadas. Fuimos siempre carne de cañón. Una compañía de choque. Siempre estábamos en primera línea de fuego y procurando no retroceder. Era una cuestión de honor. El capitán Dron, al mando de la 9, los definió así. Eran individualistas, idealistas, valientes y mostraban un valor algo insensato. No tenían el espíritu militar. Eran incluso antimilitaristas, pero todos eran magníficos soldados. Si abrazaron nuestra causa, fue porque era la causa de la libertad. Muchas gracias. No sé lo que... Perdonadme una cosa, habría muchísimo más que hablar sobre la 9, pero creo que hoy no quiero molestaros, aquí hace calor, hace todo. Sí. Por lo visto usted conoció personalmente a Germán Arrué. Claro. Y por lo visto otro valenciano de la 9, se caracterizaban por buenos combatientes, pero algo rebeldes a la hora de cumplir orden. ¿Por qué cree que se ganaron esta fama? Se ganaron esta fama precisamente porque no obedecían, lo he dicho, cuando ellos no consideraban, por ejemplo, si consideraban que un oficial no tenía el valor necesario, no los podían hacer obedecerlos. Tenían que demostrar en el combate que eran capaces de dirigirlos. Y capaces de dirigirlos para ella era dirigirlos bien, no dirigirlos a la muerte como hacían otros oficiales. Es decir, el general Leclerc tuvo muy bien contacto con ellos porque nunca los enviaba a la muerte. Siempre les decía y preparaba todo para que nunca, es decir, para que hicieran el máximo por conservar la vida. Y entonces ellos aceptaron, por descontado, al general Leclerc,
que en aquel momento luchaba también contra los alemanes en su país, y ellos también. Pero no aceptaron a 3 o 4 que les pusieron, que venían de escuelas de militares, porque consideraban que no eran los que ellos tenían que obedecer. Sí. Estos herois que estem avui homenatjant es portaren tan bé en França, per què França oficialment els va desaparèixer del seu, diríem, de l'oficialitat del narrament de la història, hasta que apareix? Esto es una de las cosas primeras que me pregunté. ¿Cómo es posible que Francia hubiera olvidado durante tanto tiempo a los españoles, a los republicanos españoles, cuando jugaron un papel muy importante por una razón principal? Y es que venían de casi 3 años de combate en España y llegaron a Francia con la experiencia de ese combate. Y naturalmente comienza enseguida la Segunda Guerra Mundial y enseguida entran en las tropas francesas de las formas diversas. No voy a explicar con detalles. Pero en aquel momento, también cuando uno comienza a estudiar y darse cuenta, por ejemplo, Francia tenía su historia propia de resistencia. Y cuando uno comienza a hablar con la gente, cuando comienza incluso con los españoles que tuve la suerte de conocer, de los republicanos que todavía quedaban con vida, cuando se va a los archivos, cuando se leen libros, cuando todo, se da uno cuenta de que aquella historia de resistencia no era tan seria como ellos pretendían. Entonces, De Gaulle tuvo en aquel momento muchas dificultades en Francia. Francia estaba a punto de una guerra civil. Él estaba en Inglaterra. Con él habían un puñado grande de franceses, pero Francia tenía más de 40 millones y había un puñado de franceses solamente. Cuando él, a través de todas las peripecias de 4 años de lucha, de contactos con los aliados y todo, consigue llegar a Francia, Francia está a punto de esa guerra civil y une a los franceses. Los españoles, la 9 entra el 24 de agosto de 1944. El 25 luchan en París y llega el general de Gaulle por la tarde, cuando ya se han rendido los alemanes. Y en su discurso comienza la historia oficial de Francia. París liberado por los franceses, Francia liberada por sí misma, o al revés. La historia comenzó. Unió a los franceses a través de su historia personal, diciendo que todos habían luchado. Aquello significó el sacrificio de los españoles, de los republicanos españoles, y de todos los otros, porque habían más de 32 nacionalidades que combatieron también en Francia contra los nazis. Lo que pasa es que todos juntos no eran ni la mitad de lo que eran los españoles, por el momento histórico de que se encontraron tantos combatientes allá. Esta es la historia. En el momento hasta llegué a comprender a De Gaulle. Es decir, estaba en una situación tal que tenía que salir adelante de esta forma. Lo que me costó y me cuesta más todavía hoy comprender es que 40 años después, 60 años después, todavía no tuvieran, digamos, el coraje de reconocer lo que había sido Francia y, sobre todo, el coraje de dar las gracias también a todos los que habían combatido con ellos, a todos los que habían combatido realmente por la libertad y a todos los que habían caído en el camino. Porque de la 9 llegó hasta el mismo nido de águilas de Hitler. Ha sido la única compañía que pudo llegar hasta el mismo nido de águilas de Hitler. Y estando allí se recibió la noticia del final de la guerra mundial. Esto es una cosa muy importante. Este año son los 80 años de la liberación de París. En los 60 años, cuando yo ya trabajaba, ya había encontrado todavía los supervivientes que habían de la 9, cuando me habían dado sus testimonios, me habían dado sus fotografías, me habían dado sus medallas que estaban ahí. Esto se pudo dar a Anne Hidalgo, la alcaldesa de París, a la que hay que reconocer
que sin ella no hubiéramos podido hacer nada, a pesar de todo. Y ya vio, estaban allí ya los testimonios, estaba todo esto, y en los 60 años la alcaldía de París reconoció la presencia española, reconoció que ese 24 de agosto fueron los republicanos españoles con la 9 los que simbólicamente entraron en la capital francesa y simbólicamente eran los liberadores de la capital. Y en Francia, en París, hay ahora 12 placas que van desde la entrada de París hasta el ayuntamiento y que reconocen la presencia de esos republicanos españoles. Después continuó la vida igual. En los 70 años que veíamos que no iba a pasar nada todavía de reconocimiento, hicimos también todavía algo especial. Y fue, intentamos atravesar París, es decir, un grupo, haciendo el mismo camino que habían hecho los de la 9. Y fue bonito porque pensábamos que seríamos unas 100 personas y fuimos casi 2000. Y atravesamos con las banderas, atravesamos París hasta el Ayuntamiento de París. Allí se recibió, nos recibieron, y Anne Hidalgo prometió que habría un jardín dedicado a la 9. Hoy existe ese jardín. Si vais a París, sobre todo, podéis ir a verlo. Es el jardín que está al lado de la alcaldía de París, que da sobre el Sena, y es el jardín por donde ellos entraron en la época, que no era igual, pero está dedicado a los combatientes de la 9. Ahora son los 80 años. Yo esperaba que esos 80 años, porque es el último que podemos todavía conmemorar, digamos, con familias todavía de ellos, con todo. Y sobre todo esperaba, porque durante mucho tiempo esperaba que se le rindiera homenaje a Amado Granell. Amado Granell fue el primero que llegó, el primero que entra en la capital, el primero que llega hasta la... Es decir, si Amado Granell hubiera sido un americano, tendríamos 10 películas o 20 o 30 sobre esta persona, sobre este héroe. Y todavía sigue siendo un ignorado, se le está ocultando. Y este año yo voy ahora. Va a ser el 80 aniversario. Yo esperaba que Amado Granell pudiera ser rescatado un poco de ese olvido. Se dice Amado Granell, pero rescatarlo realmente como creo que tiene que rescatarse, diciendo lo que ha hecho, quién era, por qué luchaba. Pues parece ser, no lo sabré hasta que esté allá y hasta que ocurra, que van a rescatar todavía la historia oficial. Y la historia oficial es París liberado por los franceses. Entonces veremos qué papel juega. Yo he querido venir aquí porque por lo menos aquí me gustaría rendir este homenaje a Amado Granell. Sí. A veure, per la voluntat que li confereix a vostè ser historiadora i republicana i docent, li pregue en les seues possibilitats, evidentment, com vostè volia, un consell o una directriu, o alguna, quan més millor. Donat el moment tan convuls que vivim, tan líquid i tan determinat, és evident que els que estem així a la família republicana tenim clar, molt clar, que el memorialisme i el record és imprescindible, és precís i hem de continuar lluitant. Però davant d'aquest núvol que es presenta a la majoria del sistema així, seria tan amable algun consell o alguna directriu per allò d'incidir una mica més en la societat actual? Yo estoy siempre por que no vayan los políticos a hacerse una fotografía. Estoy porque si es una historia y si realmente tienen la voluntad de que esta memoria, y creo que es una memoria que habría que recuperar por todos los valores que tenían, valores que son todavía más urgentes tal vez hoy en día. Y esa gente era extraordinaria. Por ejemplo, ver cosas de las que decía Granell y otros de los de la 9, sus vidas luego, todo esto son cosas de las que nos han unido, digamos, para combatir por un mundo un poquito mejor. Entonces,
lo que pasa es que hacer una cosa por año o una cosa de vez en cuando o una cosa cada 10 años o todo esto no basta. Es decir, estamos unos cuantos, nos sentimos muy bien, pero no basta. Si esto no entra en los libros de texto, si los profesores no aprenden realmente su historia y la explican y dialogan con sus alumnos y explican todo esto, si la gente no tiene en cuenta lo que significa realmente lo que se ha vivido y lo que ha representado, no se hará nada. Son los políticos los que tienen también que interesarse por lo que ha sido y por meter naturalmente en plaza las medidas y las posibilidades de que esta memoria se convierta en algo real. Real, vivido por la gente, real en la memoria porque realmente creo que lo han merecido, y tengo que decir que de los 146 españoles republicanos que estaban en la 9, a Westergaden solo llegan 16. Todos habían caído por el camino, muertos o heridos graves, pero todos habían caído por el camino. Entonces yo creo que son cosas muy importantes. Estos hombres subieron, y yo cuando los entrevisté, a todos los que pude encontrar, que solamente fueron 7, pero en vida y murieron bastante rápido porque eran todos muy mayores, eran todos de lugares diferentes, de Andalucía, de Galicia, de Asturias, de Cataluña, de Valencia, y todos cuando contaban, porque contaban muchas traiciones, ellos consideraban que habían 4 tradiciones fundamentales. La primera, la que no se hubiera ayudado a España, es decir, a una república, por las otras democracias. La segunda, cuando entran en Francia y van a los campos de concentración. Son recibidos en campos de concentración cuando habían luchado realmente por defender una república que había nacido de un día a otro sin sangre y votada por el pueblo. La tercera es cuando de Westergaden, cuando les anuncian el final de la guerra, ellos están eufóricos. Ahora España. Y cuando bajan de Westergaden y viene el general de Gaulle y se hace un acto allí muy intenso, el general de Gaulle dice: la guerra ha terminado. Y ellos dicen: no, la guerra no ha terminado, ahora nos vamos a España, y ahora además con armas, con las armas con las que hemos combatido. La guerra ha terminado. Y esta fue la tercera traición que todos ellos, desde cada uno desde sus ángulos, sentían en el alma. Y la cuarta, naturalmente, la cuarta traición fue el olvido. Ese olvido, ellos, yo cuando los conocí eran totalmente españoles, pero al mismo tiempo se habían integrado en Francia, sus hijos habían nacido allá, eran ya, es decir, no habían podido volver. Ese olvido en el que habían vivido era para ellos una cuarta traición de todo. Para que esto no ocurra, es decir, son también los políticos, yo les doy una responsabilidad. Estoy segura de que tienen también muchas dificultades, pero tienen que tener la voluntad y el coraje de hacerse algo más que una fotografía en un momento determinado. Evelyn, gracias. Sí, continuem. És que... Sí. Digues que no és possible. 39 No fue un largué. de aquella manera a los refugiados españoles en el sur de Francia. Perdón, no podemos entrar ahí. Tendría que explicarle muchísimas cosas. Si quiere culpar a alguien puede hacerlo, pero todo es muy... Si quiere, por ejemplo, decir que estaba Leon Blum o cosas por el estilo, no. No, tendríamos que entrar en una explicación de todo aquello. En aquel momento estaba ya el fascismo y estaba el nazismo en marcha y era muy difícil culpar a unos porque no podían ellos hacer solo lo que otros no querían hacer. Pero bueno, era decirle. Disculpeu, però és que com anem... sé que és una oportunitat única, inoblidable, és un honor, jo estic bocabadada d'escoltar-la perquè sense memòria no hi ha democràcia i Evelyn ens ha portat la història oblidada d'aquestes persones que són referents i escoltar-la és ja el màxim. Moltes gràcies. Volia agrair al nostre company Manolo Alonso, aprofite que ha sigut el que ha coordinat
per a que Evelyn, que avui això fora una realitat, ho somiàvem, i és el que ha coordinat per a que Evelyn estiguera així. Mil gràcies i serà un moment inoblidable. Gràcies. I ara li donem veu a Roser, regidora de l'Ajuntament de Sueca, neta de Joaquín Tarín, així que és un honor, membre de la Moixaranga, també és un honor també escoltar-la i que siga la neta de Joaquín la que estiga així en nom de l'Ajuntament de Sueca parlant. Per favor, endavant. Bueno, bon dia a totes. Gràcies a totes per vindre, a companyes, veïnes, amigues, totes, gràcies i també per participar d'aquest acte homenatge. Com ja hem mencionat amb anterioritat, amb aquesta explicació tan fantàstica d'Evelyn, moltes gràcies per vindre. Estem així per commemorar el 80 aniversari de l'alliberament de París per la 9 de les mans dels feixistes. Un alliberament que va tindre com a protagonistes a republicans exiliats com Amado Granell i també per la memòria d'altres suecans i suecanes exiliades que van sobreviure als camps de concentració nazis com Virtudes Cuevas i també el meu besavi Joaquín Tarín. Em permetreu que de forma breu aprofiti aquest espai per parlar-vos d'ell. El meu besavi va néixer el 24 d'abril de 1898, militant des de ben jove, anarquista i sindicalista. Amb l'esclat de la Guerra Civil, es va allistar en la tercera brigada mixta de carabiners, on va ser ascendit a sergent per mèrits de guerra. Va lluitar en la batalla de l'Ebre i en la del Segre, on va ser ferit. Amb la victòria franquista, es va veure obligat a exiliar-se a França i en el 39 va ser internat en el camp de refugiats, que va ser més bé de concentració, d'Argelers. Allí, i vist que no podia tornar a casa, lluny de conformar-se amb la seva situació, es va allistar a la resistència francesa, però fou detingut pels francesos col·laboracionistes. En el 41 va ser capturat i torturat per la Gestapo i deportat al camp de concentració de Mauthausen. Va estar presonar durant 4 anys i no precisament per ser jueu, sinó per com pensava i per allò que defenia. La llibertat per damunt de totes les coses. No cal entrar en detalls de l'infern que va suportar en Mauthausen per al meu besavi, però ell va sobreviure. I d'allí ell va aconseguir traure una maleta que avui encara conservem la família, plena de records del seu exili, de la seva resistència, del seu patiment i també de l'enyorança cap als seus, en forma de cartes, fotografies, retalls de premsa, certificats. I ho va fer perquè és el que havia de fer. Ho va fer per mantenir viva la memòria, la seva i la de totes aquelles persones que, com ell, transitaren el mateix calvari. Ara, la tasca de mantindre viva la memòria la continuem els seus familiars, però també totes i tots els que estem avui reunits ací. Ell no va alliberar cap ciutat, ell era una persona anònima, un nombre més per al sistema feixista que el va torturar, que va viure una vida senzilla i va fer tot allò possible per mantenir segura la seva família, malgrat que això li costara la vida. Igual que ell, moltes altres persones descansen en aquest cementeri i d'altres que encara no ho han pogut fer. Persones anònimes que no han eixit ni en llibres, ni en retalls de premsa, ni en fotografies, ni apareixen a cap resultat per cercar-los en la Wikipedia. Permeteu-me, doncs, que reivindique la seva memòria en aquest acte homenatge. Com l'Eduardo Rivera, Manuel Sieres i Juan Bautista Marrades, 3 suecans afusellats i soterrats a la fossa 112 de Paterna, que avui ja poden descansar en el cementeri de Sueca. O com les 54 persones que permaneixen en la fossa d'aquest mateix cementeri 85 anys després d'haver-los assassinat. Fossa en la que actualment s'està treballant per exhumar els cossos i donar-los un soterrament digne en sa casa i amb la seva família. En aquest sentit, voldria agrair públicament, en nom de tot l'Ajuntament de Sueca, a la Diputació de València i a la vicepresidenta Natàlia, al capdavant de l'àrea de memòria democràtica, per haver garantit la continuïtat de les tasques de localització, excavació, estudi i identificació de les restes d'aquestes persones. Tasques que inicialment es van encetar la Generalitat Valenciana i, com bé sabem la història, ja sabem com continua.
El nostre agraïment, com no podia ser d'altra forma, també a l'Associació per a la Recuperació de la Memòria Històrica de la Ribera Baixa i a tots els familiars per la seva lluita inconstant i incansable al llarg de tots aquests anys i més precisament l'últim any, perquè aquest projecte precisament no es paralitzara. Gràcies per la vostra perseverància en les vostres reivindicacions, que també són les nostres, i l'interès més que legítim d'aconseguir allò que vos correspon: veritat, justícia, reparació i memòria. I així és, companys i companyes, cal reivindicar i mantenir viva la memòria perquè, malgrat opinions contràries, no es tracta només d'una cosa del passat, perquè en el nostre present, algunes de les persones que es consideren descendents de les víctimes d'aquella barbàrie genocida, avui estan cometent actes similars a l'altra banda del Mediterrani. Aquesta situació paradoxal subratlla la importància de recordar el passat per evitar repetir els mateixos errors i injustícies en el present i en el futur. La memòria democràtica ha de fer-nos servir no només per homenatjar les víctimes del franquisme, sinó també com una advertència contra la perpetuació de les injustícies, de les opressions i de les violències. En resum, contra qualsevol genocidi. La memòria democràtica és fer justícia a aquella frase inscrita en el memorial del camp de concentració de Treblinka, on posa mai més, i a la que jo afegís, com moltes altres persones, i com jo crec que el meu besavi també afegiria, mai més a ningú i en ningú lloc. Gràcies. Gràcies, Roser. Un plaer escoltar-te i estic segura que Joaquín Tarín estaria molt, molt orgullós de tu. Gràcies. I ara tenim l'honor de donar-li veu a Natàlia Anguix, la vicepresidenta de la Diputació de València. Per favor, Natàlia. Gràcies. Bé, molt bon dia a totes i tots i en primer lloc vull agrair a Maria, a Àngel, l'acte que avui ens han oferit i també a Evelyn, que sempre és un plaer escoltar-la, i van tindre també l'oportunitat d'escoltar-la en la Diputació quan vam fer l'acte amb l'Institut Francès per a commemorar també el 80 aniversari de la 9, i la veritat és que ens fan falta veus com la d'ella i veus que no s'acaben mai, que hem de continuar contant la història que Evelyn ens ha contat, i això és gràcies també al treball que des de la coordinadora està fent-se durant molts anys, no sols des del 2015, que les institucions van començar a treballar en l'exhumació dels cossos, sinó que també és un treball que ells venen fent des de fa molts anys i s'ha de reconèixer, i se treball més enllà de la participació dels polítics a partir de l'any 2015. Així que moltes gràcies pel vostre treball i moltes gràcies pel vostre esforç. La veritat és que sempre teniu molta sensibilitat per organitzar aquest tipus d'actes que serveixen per a recordar i per a fer valdre la feina feta pels espanyols i les espanyoles en defensa dels valors democràtics i els drets humans fonamentals. Moltes gràcies també per comptar amb la Diputació de València a través de la Delegació de Memòria Democràtica, que tinc la sort de dirigir, que està i estarà sempre al vostre costat. Sabeu que podeu comptar amb la Diputació, una institució, com ja s'ha dit, clau en l'actualitat que estem vivint, necessària per a fer recuperar els valors democràtics del passat que avui continuen vigents i són tan necessaris. No és el meu paper, el paper de la vicepresidència de la Diputació de València, vindre ací a un acte, a fer un repàs històric que també ens l'ha fet Evelyn. De segur que avui ens acompanyen també moltes persones amb un coneixement acadèmic molt ampli que contribueixen cada vegada més i millor a donar a conèixer els fets del passat que avui continuen, com hem dit, sent útils per a construir una societat democràtica. Però no hem d'oblidar el verdader fet, que suposa el passat. I aquests fets són fets que ens donen a conèixer la responsabilitat i els valors que duguem a terme els democràtics, les persones democràtiques, i que ens han fet aconseguir també
lluitar per una societat plural i una societat diversa. Ja s'ha dit que portem molts anys des que van tindre la sort d'estar en un estat democràtic com és l'espanyol, lluitant per els drets de les persones, per els drets humans i els drets democràtics, però també hem de tindre en compte d'on venim. I això s'ha dit avui també quan Evelyn ha parlat i crec que hem de fer aquest doble paper. No deixar d'oblidar la memòria, no deixar de saber d'on venim, però també fer aquest treball pedagògic que és tan important que des de les institucions treballem per a que aquesta història siga incorporada en els llibres de text, per a que les futures generacions no obliden què va passar així a aquest país no fa molt més de 40 anys i que vegem com està plantejant-se també l'actualitat, dona molta por saber que podem tornar també a aquests moments tan durs que vam patir en el nostre país. Així que jo vull recordar també el cop d'estat d'Espanya i també aquest paper que els espanyols van lluitar i van fer a través de lluitar contra el feixisme a França, que també ha contat Evelyn. I aquests valors que avui hem de reivindicar per a continuar lluitant per una democràcia. Perquè aquesta democràcia en la que vivim no és un xec en blanc, com vos dic, i que no és un xec en blanc i no és una situació que puguem tindre sempre consolidada, sinó que els drets humans, els drets democràtics s'han de lluitar tots els dies de la nostra vida i hem d'incorporar a la gent jove a aquests actes que avui tenim la sort de commemorar i acompanyar a la gent que porteu molts anys lluitant per a que això es consolide, perquè és important que avui iscam d'ací sabent que la importància d'estar ací és no perdre la memòria, però també consolidar aquests valors democràtics que són tan necessaris en l'actualitat. I per això fa falta la implicació de totes i tots. Jo realment no coneixia la història de Virtudes Cuevas fins que ens van convidar ací a l'acte de Sueca i he estat buscant i investigant la història de Virtudes i he vist un documental que es va fer en Sueca, Kissen Imagens, del 2010, quan el vostre alcalde exercia de periodista en la televisió de Sueca i ell va tindre la sort de poder entrevistar a Virtudes i sent imatges d'aquesta entrevista en el documental. I la veritat és que quan veus a dones tan compromeses, veus a dones tan valentes com va ser Virtudes Cuevas, la veritat és que més enllà de que evidentment va ser una heroïna, ens donen molta força a la gent més jove, a la gent que estem ací, per a saber que és la nostra responsabilitat lluitar per una democràcia que, com vos dic, hem de consolidar, hem de mantindre i hem de saber que moltes vegades pot estar en perill. La veritat és que parlar de Virtudes Cuevas és parlar també de la resistència que es va viure contra el feixisme a França i a l'exili. I aquesta resistència que es va dur a l'infern a moltes persones espanyoles que van estar, malauradament, dins de camps d'extermini nazi i que afortunadament, França, encara que va costar, però va reconèixer el paper que ells van tindre i Espanya, com ha dit Evelyn, encara ens queda molt a fer, molt de treball per a reconèixer el paper tan important que els espanyols van lluitar, van tindre en França i contra el feixisme. Així que jo crec que encara que queda molt a fer, és important el paper que les institucions, com la Diputació de València, estem fent per a reconèixer el paper de persones com Virtudes, d'Amador Granell, que com sabeu no és d'ací, però està soterrat ací, va morir en un accident de tràfic ací a Sueca i està soterrat en este cementeri. Així que jo, sense més, vull donar-vos les gràcies per el treball que continueu fent, perquè sabeu que la Diputació sempre estarà al vostre costat. Estem treballant per a que no es perguen les ajudes per a l'exhumació dels cossos,
També per a la identificació, estem també ara en una segona fase, en un procés més complicat, que és la identificació dels cossos de les víctimes i sobretot animar-vos a que continueu en aquest treball, que sabeu que serà sempre un treball conjunt, un treball sempre de la mà de la Diputació de València. Així que moltes gràcies a totes i tots per estar ací. Per les teues paraules i com nosaltres sempre diguem, mai més silenci, mai més oblit. Estem a peu de fossa, una fossa exhumada en la que han estat 84 anys, 54 persones innocents assassinades. Sempre volem nomenar-los, volem donar-los nom i anem a fer-ho de la mà de Màxim, net de José Rollo, una de les persones assassinades, perquè és important fer-los presents, nomenar-los i mai oblidar-los. Com deia Natàlia, ara estem en un procés d'identificació. Seria un somni poder tornar-los el nom i poder tornar-los a les famílies, però ja estan fora del forat feixista, del forat de l'horror. També volia agrair a l'Associació Científica Arqueoantro, que va estar treballant així l'any passat en unes temperatures i en unes condicions inhumanes, i així estigueren al peu del canó, en aquest somriure, en aquesta professionalitat i en aquesta empatia en les famílies. Arantxa Jansen era l'arqueòloga en cap d'esta exhumació i des d'ací i a tot l'equip jo vull donar-los les gràcies. Màxim, sí. Podria dir-vos una cosa. Estos noms no han aparegut perquè sí. Si vols, aquí també sentiran. Vinc en representació més de la meva dona perquè sí que és una persona molt interessada en aquest tema. I aquests noms no han aparegut ahir perquè sí. En l'any 1939, un xiquet de 11 anys tenia una vida molt jocs, jugaven a tirar-se pedraes, jugaven a fer arca, jugaven a moltes coses. I un dia per altre li lleven a s'abuelo. S'emporten a s'abuelo i en 2 mesos, sense lluir, sense proves i sense res, el fusellaren. I aquest xiquet, 37 anys després, tenia una cosa dins del seu cor i dins del seu cap que tenia que traure la memòria de s'abuelo. Entonces, en l'any 76, encara mort el dictador un any després, es comença a parlar en l'alcalde d'aquella època, el senyor Matosetes. Com era conegut, el meu sogre era molt cabut. Entonces tenia una cosa que la tenia que fer. I al final aconseguí de l'alcalde que li cedira el terreny en una escritura. És dir, era una cosa complicadíssima que un ajuntament franquista te cedira algo. Li cediren el terreny i després venia el més fort, que era traure els noms de tota la gent que estava fusellar allí. I hi ha tropeses en la burocràcia del juzgat d'aquella època i sobretot en el funcionari famós d'aquella època. Per ser molts voltes a anar, discutir, amenaces, Miliet, per què vols traure ara la merda esta? Mira que el passarà algo, que tu no saps a on estàs clavant-te, però al meu sogre li donava això totalment igual. Al final va traure la llista de tots els noms. Només vull que entengueu el procés ixe de mesos i mesos. I després va ser el més dur. Ell i una altra persona, el meu sogre li diuen Emilio Llícer Escrivà, i una altra persona que li diuen Reclus, se n'anaven tots els caps de setmana, dissabtes i diumenges,
poble per poble, buscant a la gent. Forma de trobar a la gent? Pues, primer anar al casino, perquè l'Ajuntament estava tancat. En el casino entraves, preguntaves, així estos a què vindran. Fins que trobaven a la gent. I entonces l'entrar en les cases, dos persones anònimes preguntant, vostè és familiar de tal persona? Pues podíeu imaginar-se que passava de tot. Gent desmaiar, gent que no volia saber res perquè la dona ja s'havia casat, ja tenia fills d'un altre. I entonces això va ser molt dur per a ells, fins que pogueren aconseguir això. És una cosa que s'ignora en Sueca, qui va ser el que va traure tots els... I a Sueca tenim la gran sort que sí que tenim els noms. En altres llocs no ho tenen. En Sueca sí. Només volia dir això i sí que m'agradaria que llegireu això. Jo no m'he atrevit i li dono les gràcies al meu home perquè sap la història perfectament. Tenia 17 anys i ho visquérem tot. Ningú ens va contar res perquè ho hem viscut. I hem vist el patiment d'un home de 11 anys fins que pogué arribar així. Són molts anys de calfar-se el cap i d'estar maniobrant que ell era així. Per a nosaltres, jo em vaig quedar molt sorpresa quan vaig escoltar. Van a destapar la fossa de Sueca. Jo vaig pensar, quina fossa? Fossa en Sueca de fusellats no n'hi ha. En la meva família era un panteó. Canvia molt el concepte. Se va fer com un panteó familiar. Per tant, no és per res, simplement és que penseu un poc la diferència que n'hi ha, com es va fer i com es va aconseguir. Mai hem dit res perquè és una història personal, però s'ha atrevit el Lluís perquè diu, si no contes, el que no se conta, no, Pilar, no se sap. Moltes gràcies i seguirem ahí contínuament en aquesta lluita que la portem ja molts anys enrere. Gràcies a tots. Moltes gràcies i gràcies a l'empeny d'Emilio Llicer per aconseguir els noms d'aquestes persones que van ser assassinades. I jo crec que ja és hora de que es nomenem, es portem així i es fem presents. Màxim. Moltíssimes gràcies. Donar les gràcies a la Corporació Municipal i a tots els que ens acompanyen en aquest acte tan solemne, tan emotiu i tan bonic. Recuperar la memòria històrica. A continuació vaig a llegir els noms un per un en el vostre permís. Antonio Estruc Bofí, 39 anys, Xaraco. José Lurbe Puig, 31 anys, Xaraco. Francisco Morán Martínez, 32 anys, Xaraco. Joaquín Romero Jaijó, 53, Xaraco. Juan Bautista Franco Orihuela, 30 anys, Tavernes de la Valldigna. Luis Gascón Félix, 46 anys, Tavernes de la Valldigna. Salvador Grau Corella, 51 anys, Tavernes de la Valldigna. Vicente Grau Gascó, 42, Tavernes de la Valldigna. Vicente Jorge Blanc, 47, Tavernes de la Valldigna. Vicente San Antonio Cardona, 48 anys, Tavernes de la Valldigna. Juan Bautista Bercher Almiñana, 36, Tavernes de la Valldigna. Salvador Bercher Cremade, 39, Tavernes de la Valldigna. Vicente Bosch Salom, 50, Xaraco. Abilio Castelló Aparici, 25, Xaraco. Antonio Esteve Morato, 34, Oliva. José Esteve Pastor, 28, Oliva. Ingenio Granell García, 45, Oliva. Manuel Mestre Barreres, 30, Oliva. Vicente Morera Julbe, 31, Oliva. José González Brines, 41, Sueca. Francisco Saavedra Rodríguez, 46, Sueca. Emilio Benavent Escandell, 25, Tavernes de la Valldigna. Joaquín Bertó Gregori, 38, Tavernes de la Valldigna. Juan Company Gastó, 35, Tavernes de la Valldigna. José Rollo Llopis, Mayayo, 40 anys, Sueca. Joaquín Serrano Serra, 46, Sueca. Rufino Vendrell Cebolla, 59, Sueca. José Juan Sales, 36, Albuixec. Juan Alapont Ripoll, 42, Sueca. Teodoro Andreu Lledó, 29, Sueca. Juan Cuña Pastor, 41, Sueca. Eduardo España Alcoy, 45, Sueca.
Patrocinio Llopis Espósito, 44, Sueca. Luis Montparler San Miguel, 46, Sueca. José Vallá Tudela, 54, Sueca. Vicente Jimeno Navarro, 42, Tavernes de la Valldigna. José Bercher Albiñana, 34, Tavernes de la Valldigna. Ricardo Agramunt, 31, Almussafes, Cel d'Agramunt, Almussafes. José Corbalán Bernabéu, 19, Carcaixent. Pablo Castelló Sabater, 37, Cullera. Vicente Noguera Tomàs, 36, Gandia. José Bolinches Barber, 44, Oliva. José Ramón Campos Barber, 27, Oliva. Pedro Crespo Luna, 20, Oliva. Salvador Bofí Ferrando, 24, Sueca. Salvador Campillo Ribes, 31, Sueca. Isidro Canut Martorell, 36, Sueca. Asensio Escrivà, 71, Sueca. Máximo Ferrando Torràs, 38, Sueca. Miguel García Pascual, 23, Sueca. Vicente Granell Parrell, 28, Sueca. Juan Lechicuero Ferrando, 33, Sueca. José Ortiz Ballester, 33, Sueca. Estanislao Pedralba Martí, 38, Sueca. Que descansen en pau. ¡Visca la República! Moltes gràcies a tots, Gràcies, Maxim. Important sempre tindre-los presents i sempre estaran en el nostre cor i en la nostra memòria. Gràcies. I ara ja, jo crec quin homenatge més entranyable podem fer una mostra de la nostra cultura, de les nostres arrels, que oferir-los gràcies a la Muixeranda Gagà de Sueca, que ha reunit a més de 40 persones en un dia d'agost. S'han afegit de forma immediata, solidària, han empatitzat en tots i en totes i han volgut estar així donant mostra de la nostra cultura i condilla, de les nostres arrels. Així que quan vulgueu, endavant, per favor. Gràcies. Perquè així no ho veuen tots i per senar...